Setmana de narració oral per a públic adult a València. Màquines sexuals, de Jordina Biosca. Hola, molt bon dia. Soc la Jordina Biosca, de Vilafranca del Penedès. Ara estic a casa meva, però si tot va bé, el proper dijous 10 de febrer, a les 8 del vespre, seré al Teatre Círculo de Benimaclet. I m'agradaria convidar-vos-hi perquè hi vinc a fer un espectacle i, òbviament, si no hi ha públic, malament rai, però és que els textos són llaminers. Tindrem textos de Janet Winterson, Ian McEwan, Catherine Millet o Ferdinand von Schirach, i el títol de tots ells aglutinats és Màquines sexuals. Quina mena de màquines? Persones que no paren? Porno? Robòtica? Intel·ligència artificial i sexe? Si ho voleu descobrir, que jo tinc ganes que en tingueu ganes, ens hi veiem. Convidadíssims. Màquines sexuals, de Jordina Biosca, dijous 10 de febrer a les 20 hores al Teatre Círculo Benimaclet. Perquè els adults també tenim dret al nostre pensament màgic.